Cal, en un principi, amb ganes de commemorar el Dia de la Dona, i al final s'ha anat engrescant, i bueno, heu vingut de tot el territori, que es fa molta il·lusió. Aquest any, el dia 8 de març, s'ha tingut una peculiaritat bastant curiosa, és que ha durat una setmana. Vam començar el dissabte passat, anant a Elna, la maternitat, amb el grup de dones, amb iniciativa. Vam anar a commemorar o a homenatjar a una gran dona, la coneguda com l'Elisabet, que va crear la maternitat suïssa per atendre a les dones embarassades i dels camps de refugiats. Per a mi va impressionar, no només això, sinó les 600 dones que van arribar a parir allà i que després van haver de tornar, després d'estar en aquesta illa de pau i tranquil·litat, que ja ens ho imaginàvem, les fotos que veiem allà, en aquell caos impressionant que era aquell moment, de milers de refugiats que ells li deien la retirada, no? Que per nosaltres era l'exili, allà la retirada, i aquelles 600 dones que després de tenir els seus fills tornaven als camps a intentar sobreviure per elles i pels seus fills, i que han quedat en anonimat. Això m'impressiona, em posa la pell de gallina i em fa pensar en totes les guerres agudes i que hi hauran, i espero que no hi hagin gaires més. L'altre dia, això va ser dissabte passat, vam començar, dijous a tot arreu vam estar celebrant, reivindicant i festejant el Dia de la Dona, i concretament aquí a la Bisbal va haver una festa, vam atendre 400 dones de 57 nacionalitats diferents, va ser sorprenent saber-ho això, i va ser fantàstic, no hi havia cap diferència, era una unió, una lluita comuna i genial. Aquest matí he vist fent el Facebook d'una companya de la Maite que havia penjat, de l'abuela Margarida, us sona l'abuela Margarida? Una dona colombiana, una índia colombiana, que deia que quan naixem tenim dos ingredients, l'amor i la por, i que depèn de quin escollim, la vida ens va d'una manera o ens va d'una altra. Si escollim l'amor, busquem les coses en comú i ens apropem a la gent. Si escollim la por, creiem desconfiança, ens posem a la defensiva i ataquem. I penso que l'altre dia va ser tot amor. Allà no hi havia res de diferent, tot era comú, va ser molt maco i estava claríssim que totes buscàvem un món millor. Jo tot això em poso en plan positiu i estupenda, perquè la Cristina ens ha de parlar de tota la part de retallades i d'allò, i bueno, hem de tenir, no, dissabte al matí hem de tenir les dues coses, no? La part crítica, la part política, però sempre sense perdre l'optimisme, eh? Perquè el futur serà violeta i ho sabem, i jo amb això ja... ja ha fet prou, i passo la paraula a Neus, que coneix molt bé el món de la...